Ho estava meditant des d'abans de l'estiu i ara creu que és el millor moment per prendre la determinació. Laura Ruiz de Porres deixa el govern municipal de l'Espluga de Francolí per qüestions laborals, ja que confessa que no li és possible assumir la tasca com a regidora i la direcció dels consultoris mèdics de la Conca Estricta. Sobretot des que va començar la pandèmia, que veig que no disposava de temps suficient com per dedicar a l'Ajuntament. Sempre amb l'esperança que la situació canviés una mica, però des de fa... Ja des de l'estiu passat ja ho vinc meditant i que hauria de presentar la dimissió per falta de temps. Ruiz de Porra s'acomiada del consistori després de dos mandats i mig, els dos primers a l'oposició. L'estrena la va fer com a cap de llista de Solidaritat Catalana per la Independència, mentre que el 2015 va confluir a les eleccions amb la suma d'esquerres de Som Espluga. Llavors, tot i guanyar les eleccions, no van poder formar govern. Des del 2019 ha estat regidora de Serveis Socials, Sanitat, Hisenda i Personal. La seva sortida permetrà l'entrada de la número 8 a la llista de Som Espluga, Anna Marc, que en els darrers dos comicis ha quedat a pocs vots d'obtenir un lloc al consistori. Per nosaltres és un moment també clau de poder aprofitar aquest perfil clarament econòmic, i això per una banda, i per l'altra doncs un perfil molt implicat amb l'Espluga, és un perfil que ve de l'associacionisme. La nova regidora del govern prendrà possessió al pròxim ple del mes de març, quan es donarà a conèixer com es reconfigura el cartipàs municipal. El ple d'aquest dijous, entre d'altres, va aprovar les polítiques de joventut pels pròxims anys i la validació definitiva del projecte per fer arribar l'aigua de l'Ebre.